Avui tenim amb nosaltres el Jordi Freixa, més conegut com Jordi Català. És el president, com molts de vosaltres ja sabeu, de l'Ateneu de la nostra ciutat. I va començar amb la poesia rock i cançons l'any 1977. Ha dut a terme diverses conferències a les aules d'extensió universitària de la URB, entre d'altres llocs. Aquest any va presentar el vestíbul del Teatre Metropol, junt amb l'orquestra Paper de Tornassol, que va crear el 1980, Qui balla està lluny de la baralla. Un llibre amb CDs amb 15 cançons. I avui el tenim aquí perquè ens expliqui una mica la seva trajectòria, ja que, segons ens diu, ha intentat normalitzar la nostra llengua mitjançant la música. Jordi, quan vulguis. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat això en principi. Com ja m'ha presentat, soc Jordi Freixa, Jordi Català, i us explicaré així en 10 minuts sintetitzant el que faig en una classe d'una hora. Jo vaig començar des de molt petitet, quan tenia 7 anys, cantant, i quan va arribar l'any 75, la mort de Franco, etc., i el retorn del president Tarradellas en la necessitat de treballar per la nostra cultura i la nostra llengua. En principi ho vaig fer amb la política, però de seguida em vaig donar compte que el meu era fer política amb la música, fer política de país amb la música, perquè reconec que sóc massa transparent i en la política s'ha de ser precisament polític. Llavors no era el meu. Vaig començar l'any 77, com ha dit la meva presentadora, fent poesia, poesia rock. Una poesia rock amb un intent de donar un pas endavant de la feina que havien fet els 16 jutges i els meus antecessors de la Goig Divin. Vaig començar musicant poetes locals, poetes catalans, però també poetes centroeuropeus, sobretot Bertolt Brecht. En què? Doncs per la necessitat de fer cançons per la pau i per la llibertat del nostre país. Perquè, escolteu, important és el com, el què i l'on, però el més important és el per què. Per què ho vaig fer? Doncs ho vaig fer perquè teníem la necessitat, després de tants anys d'obscurantisme, d'aquells 40 anys de dictadura, posar al dia la nostra llengua, la nostra cultura, vers la música. Això ho vaig començar a fer el 77 fins a l'any 80. Conforme la democràcia anava avançant, vaig crear la necessitat de fer un pas endavant. I ho vaig fer creant el grup Paper de Tornassol, en el qual ja fèiem un rock, música rock pròpia ben dita, i amb lletres doncs també existencials i també humanistes, dintre de tot el que en aquell moment estava de moda, que era lògicament el rock, el pop, etc. Això ho vaig fer fins a l'any 85. El 83, la Generalitat de Catalunya posa en marxa el Consorci per la Cultura i l'Ensenyament en Català. Els principis. Aleshores jo m'hi vaig adherir de seguida i portàvem a la nostra orquestra, al nostre grup, Paper de Tornassol, que com ha dit bé, l'any 80 el vaig crear, la famosa norma per normalitzar la música moderna en català. I a partir de l'any 83, a més, vaig fer un altre pas endavant, normalitzar el ball, de manera que es pogués ballar cançons de moda o cançons pròpies en la nostra llengua. Això ho vaig fer fins a l'any 85. Què vàrem aconseguir? Doncs vam aconseguir que les nostres cançons es punxessin en discoteques. L'única cançó que es punxava en discoteques en aquell temps era la cançó de Maria Mar Bonet, L'Àguila Negra. El també és de música, era impensable que en una discoteca comercial es punxés una cançó en català. Jo ho vaig aconseguir.
Nosaltres teníem que competir, evidentment, amb les multinacionals del disc, que era molt difícil, era molt complicat, però a poc a poc ho vaig anar aconseguint. Des de Tarragona, i concretament des de Casa Boada. Allí és on ens vam reunir un periodista, un mestre, un músic, el pròpiament Boada, i allí van començar aquesta feina. L'any 85, per motius que ara no venen al cas, doncs vaig caure en l'ostracisme i es va dedicar, doncs diguéssim, altres tipus de música no tan compromeses, però que d'això hi podem treure lo important que va ser perquè Catalunya va poder tenir una música competent de rock i de ball en català, sobretot de rock en català. És a dir, que nosaltres modestament podríem dir que vam muntar els pilars de lo que després seria el rock català. Després d'aquesta etapa fosca, diguéssim, jo no vaig deixar de cantar mai en català, però ho vaig fer com a Fanfan i Claudinet, però sempre amb el personatge de Jordi Català. A l'any 84, a l'any 2014, un periodista del diari Tarragona, el Jordi Cabré, em redescobreix, em promociona i m'anima a que continuï aquesta tasca. I això és el que estic fent en aquest moment. Música rock i música de ball en català, traduint cançons estàndards al català perquè la gent pugui ballar en la nostra llengua. Després, les cançons que no vaig poder, que es van quedar al tinter l'any 85, les he reeditat. Una és aquesta que hem escoltat abans, l'Ànec Verd. I tot això per què? Doncs perquè nosaltres no podrem perdre la nostra llengua. Catalunya és una nació, els països catalans són una nació pel fet de tindre una història, una cultura i una llengua pròpia. Per tant, hem de reivindicar-ho i hem d'aconseguir que almenys no es mori, perquè d'aquí tres generacions, quatre o les que siguin, ningú pugui preguntar i esto del català què és? Aleshores, moltes gràcies per convidar-me i ara, si m'ho permeteu, llegiré una poesia que vaig fer, un petit poema, un escrit que vaig fer l'any 79 per reivindicar el que acabo de dir, però que és vigent en aquests moments tant com si fos en aquells anys. Es diu així: som un país, som una nació. Som un país, som una nació, visca els països catalans. Som un país, som una nació, serem sempre una nació. Som un poble que sabem el que volem. Som una terra que brilla i brilla en molta llum. Els de fora ens deixaran les tenebres. No accepten aquesta llum que els nostres pares poc temps conegueren. Som un país, som una nació i no deixarem mai de lluitar. No deixarem que els dies es tornin de nou grisos ni que ens diguin els forasters: háblame usted en cristiano, perro. Som un país, som una nació. Com deia el nostre president màrtir Companys, tornarem a lluitar, tornarem a sofrir i tornarem a vèncer. Visca els països catalans! Moltes gràcies.